tenen més de 16 quilòmetres de documentació generada per l'Ajuntament des de 1820 fins al 2005. Un dels primers documents, aquest llibre que recull la funció de l'alcalde com a mediador de conflictes. Feia de jutge de pau una mica i intentava conciliar les dues parts. En 4 dies ell formulava el que ell creia que havia de ser la solució. Si no es posaven d'acord, al final acabaven anant al jutjat de primera instància. Els documents més importants són els urbanístics, els que mostren l'evolució física de la ciutat. Però aquí les consultes que es fan són diverses. Estic fent l'arbre genealògic de la meva família. La defunció d'una senyora que va morir sobre la dècada del 1910 al 1920. Trobar informació sobre documents dels edificis per actuar amb reformes. El fons de l'exposició internacional del 29. Per raons de tesi doctoral. I entre tants documents trobem la Comissió d'Higiene Especial creada el 1877 per regular la prostitució. Amb la finalitat doble de controlar d'alguna manera les cases que es dedicaven a la prostitució i l'altra, doncs, de que les dones que s'hi dedicaven tinguessin un control sanitari. Les cartes sanitàries, però, van desaparèixer pocs anys després, quan una sèrie de cases de prostitució es van oposar al control d'higiene. I encara que no es poden conservar tots els documents des de 1820, l'Arxiu Contemporani Municipal és una bona mostra de l'evolució de la vida de la ciutat.